El pipibòtil és la nova solució que l'Ajuntament de Maó proposa per lluitar contra els orins de les mascotes al carrer. El municipi menorquí té censats més de 6.000 cans i vol evitar que tots ells provoquin males olors i desperfectes al mobiliari urbà. Es recomana omplir a casa la meitat de la botella d'aigua i la meitat de vinagre blanc i dur-la sempre a damunt a l'hora de treure a passejar el ca per abocar-lo quan faci pipí. El desinfectant natural evita les olors i que altres cans orinin també a la mateixa. Els bòtils es poden aconseguir de tres maneres. Una és vinguent a l'Ajuntament de Mó i se'ls donarà totalment de franc, és gratuït. Una altra és a través de les protectores d'animals que hi ha al municipi, que em sembla que actualment són tres, i també a través dels veterinaris del municipi, que també consideren que és una campanya molt important perquè també, vulguis que no, ells tenen el contacte directe amb els animals.